pròpia Paula Vidal ens farà una petita explicació sobre el seu treball de recerca, titulat A Glimpse into the Unknown, un cop d'ull a allò desconegut. Hola, sóc la Paula Vidal, estudiant de segon de batxillerat del Girigaia, i ara us faré una petita presentació sobre el meu treball de recerca que he estat elaborant durant els últims 10 mesos. El meu treball, com podeu veure, es titula A Glimpse into the Unknown i és un treball que he fet completament en anglès i tracta sobre l'àmbit de la física. Concretament, està centrat en l'àmbit de l'òptica. Vaig escollir aquest tema per al meu treball, o vaig escollir que es centrés en l'òptica perquè realment era un, diguem, un camp de la física del que no sabia absolutament res. Vull dir, jo l'any que ve vull estudiar física i la física és algo que m'agrada molt i de la qual llegeixo molt, però l'òptica mai m'havia interessat, mai havia sigut algo que hagués tingut ganes de buscar i de saber més. Llavors vaig pensar de que amb el TDR seria una molt bona oportunitat per poder explorar aquest àmbit. Llavors, com que en aquell moment el meu coneixement sobre aquest camp es reduïa bàsicament a saber que existien els telescopis i més o menys per a què servien, vaig decidir que per a no TDR volia construir un telescopi. El treball l'he estructurat en dos parts, bàsicament. La part teòrica, que es centra en l'obtenció de tots els coneixements i l'assimilació de tots els conceptes necessaris per després, a la part pràctica, poder fer la construcció del telescopi, tot i que més tard, o més endavant en el treball, també se'm va presentar una oportunitat de fer una segona pràctica, a part de la construcció del telescopi, també poder analitzar el trànsit d'un exoplaneta que va ser descobert l'any 2019 pel telescopi Joan Oró. I doncs aquesta també vaig pensar que podia ser un molt bon complement pel treball. Passant primer, diguem, una mica en l'àmbit de la teoria, els conceptes bàsics que jo he trobat que m'han ajudat realment a la part pràctica han sigut les lleis de la refracció, entendre el per què s'utilitzen diferents tipus de lents i què passa quan la llum reacciona o quan la llum es troba amb el vidre, i que de fet, el que, segons la llei de refracció, el que passa és que la llum quan passa d'un medi a l'altre es doblega, i això és el que produeix aquest efecte. Es doblega bàsicament perquè la velocitat la velocitat amb la que es propaga la llum en l'aire i en un altre medi, o en l'aigua, o en aquest cas el vidre, és diferent, i per això podem veure que l'angle que fa la llum al canviar de medi, doncs, disminueix. Llavors, també, l'altre concepte o l'altra part de coneixements bàsica que jo havia d'entendre eren els diferents tipus de lents que hi havia. Com que jo per la segona pràctica vaig decidir construir un telescopi que es diu un model de Galileu, que està construït bàsicament per dos lents, una convexa i una còncava, doncs havia d'entendre realment què volia dir o què volia dir les diferents formes que tenien. Com podem veure, la lent còncava és una lent que és els seus costats, o sigui, que és més gruixuda pel mig i més fina per les vores. Això el que fa és que redirigeix el raig de la llum cap a un punt, que és el punt focal, i en canvi la còncava el que fa és al revés. Els raigs que van paral·lels els redirigeix cap a fora. Llavors el punt focal podríem dir que estaria abans, o bueno, seria un punt focal més o menys imaginari que estaria abans de la lent. Llavors, aquests dos conceptes, bàsicament, és tota la informació amb la que em vaig basar, no tota la informació, però van ser uns conceptes claus que jo havia d'entendre per després poder fer el meu telescopi. Aquest és un diagrama o és un esquema amb el que es basa el telescopi. Com podem veure, a la part esquerra, primer tenim una lent convexa i després, més endavant, tenim una lent... No, al revés. Primer tenim una lent convergent, vale, que és la que redirigeix els raigs de llum cap a un punt focal, i després tenim la lent convexa, la lent divergent, que és la que fa és que redirigeix aquests rajos i els torna a ficar paral·lels, com podem veure a l'esquema. Llavors, més endavant, fa uns mesos, vaig prendre la decisió o vaig decidir que aquest telescopi adaptar-lo a les mesures d'un CubeSat. Llavors vaig introduir els conceptes del CubeSat a la meva part teòrica, que un CubeSat és bàsicament un nanosatèl·lit
amb les dimensions de 10 per 10 per 10 centímetres. I això ho vaig fer simplement per fer com una representació o una alegoria a la utilització dels cubesats per l'exploració de l'espai. Llavors, com que el cubesat és molt petitet, només són 10 centímetres, el que vaig fer va ser als càlculs reduir la llargada o la distància entre les dues lents a uns 15 centímetres, basant-me en les distàncies focals de cada lent. La lent convergent té una distància focal de 20 mil·límetres i la lent divergent, no, de 200 mil·límetres, i la lent divergent tenia una distància focal de 50 mil·límetres. Llavors, com podem saber, la distància a la que han d'estar les dues lents és bàsicament restant la distància focal de la primera lent amb la distància focal de la segona. Llavors, això és el que ens donava els 15 centímetres que havia de tenir de separació les dues lents. Llavors, en total, el telescopi m'ha acabat fent uns 17 centímetres aproximadament. Tant el cubesat com el telescopi han sigut impresos en 3D per l'estudiant d'Ilerna, Ricard Martínez, que més tard presentarà tot el procés i com va ser aquest procés d'impressió. I, com he comentat abans, a part d'aquesta pràctica, també vaig fer l'anàlisi del trànsit d'un exoplaneta, que és l'exoplaneta XO6b, que és un planeta gegant gasós, similar a Júpiter, i que està orbitant una estrella, l'estrella XO6, que és una estrella de dos vegades la massa del Sol. Llavors, el que vaig fer amb aquest trànsit va ser, bàsicament, gràcies a l'astrofísic Quique Herrera, que està treballant amb aquest telescopi, ell em va passar on va proveir les imatges que jo després, amb el programa de Fotodiff, vaig analitzar per poder... El que vaig analitzar, bàsicament, va ser la variació de lluminositat de l'estrella. Perquè, com es descobreixen exoplanetes, que el mètode del que he comentat, o el mètode a través del que es va descobrir aquest exoplaneta, és el mètode de trànsit, o la fotometria del trànsit d'un exoplaneta, que és bàsicament quan el telescopi està fent l'observació de l'espai, hi ha punts o hi ha moments de la nit en què es veu com la llum d'una de les estrelles del cel disminueix, o podríem dir que no és que disminueixi, però es deixa de veure la llum de l'estrella. Això és perquè el planeta està passant per davant de l'estrella, i llavors aquest va ser el mètode en el que, o va ser la forma en la que es va descobrir. Es va veure que en les observacions de la nit del 5 de novembre del 2016, o del 2015, perdó, van veure una variació en la lluminositat d'aquesta estrella, de l'estrella Exo6. Llavors, a l'analitzar el trànsit, el que es fa és veure la corba o del gràfic de la lluminositat de l'estrella. Llavors, això tot ho vaig fer, com he comentat, amb el programa de Fotodiff, i més tard, amb aquesta informació, vaig poder fer una sèrie de càlculs per obtenir més informació sobre tant l'estrella com l'exoplaneta. Llavors, veient la variació, o diguem, la corba que té el gràfic, vaig poder fer els càlculs i averiguar el radi del planeta, el tamany de l'òrbita i la massa de l'estrella. Evidentment, totes aquestes eren dades que jo podia trobar online, i els meus càlculs, com he pogut comprovar, no han diferit massa dels càlculs o dels resultats que estan online. Com ja he comentat, la massa de l'estrella és de dos vegades la massa del Sol, i el radi del planeta era de 0,8 unitats, és de 0,8 unitats astronòmiques. Llavors, més tard, podríem dir, volia parlar de les conclusions, ara volia introduir les conclusions, i és bàsicament les conclusions que he arribat després d'aquests 10 mesos, és que primer jo no sabia de que es podien fer telescopis tan petits. Clar, jo al principi, quan vaig plantejar el construir un telescopi, era bàsicament... Jo volia fer un telescopi gran, un telescopi refractor normal i corrent, com el que ens imaginem, crec que era més o menys d'uns de mig metro. Però clar, quan se'm va proposar o se'm va plantejar la idea de poder adaptar-lo amb un cubesat, doncs vaig descobrir de que realment no importa tant lo gran que sigui el telescopi, mentre es faci aquesta relació entre les dues distàncies focals, el telescopi funciona perfectament. Evidentment, el meu telescopi no és
tan potent o no té tants augments com podria ser un telescopi molt més gran o un telescopi convencional, però continua funcionant igualment. El meu telescopi és de 4 augments i, doncs, tot i que no és el més potent, realment la potència del meu telescopi no era el que m'importava, sinó era més el fet del procés dels càlculs, de l'aprenentatge i, com que, com he dit abans, era més una representació que una altra cosa. Per això, el fet de que es pogués observar la Lluna amb aquest o no, no era una de les meves prioritats. També vaig descobrir, amb l'anàlisi de l'exoplaneta, que a partir de la variació de la lluminositat de l'estrella, o només amb el simple fet de veure aquesta variació de lluminositat, es poden descobrir molta informació de, tant de l'exoplaneta com de l'estrella en si, el qual jo no sabia que es podia fer, i això amb unes equacions i aplicant una sèrie d'equacions es pot fer perfectament. I també una de les conclusions a les que he arribat, o potser diguem la més important per mi o la que més m'emporto, és que, com ja he comentat abans, jo, al principi de tot, jo l'òptica era un camp de la física que mai havia tocat, jo no sabia el que era, mai m'havien explicat res d'òptica a classe de física, llavors, clar, jo m'aventurava una mica a lo desconegut. I després d'aquests 10 mesos, de quasi aquest any, he arribat a la conclusió de que realment l'òptica no és algo que m'apassioni. He descobert, mentre anava buscant informació, de que hi havia molts altres àmbits de la física que m'agradaven molt més, que m'interessaven molt més, i jo trobo que aquesta és una molt bona conclusió perquè aquest treball també, a part d'ajudar-me a descobrir un munt d'aspectes de l'òptica i de la física en general, m'ha ajudat a centrar el meu interès per la física, i trobo que això és una cosa molt important, ja que de cara a la meva carrera professional és algo amb lo que hauré de fer, és algo que havia de fer en algun moment o altre, i tot i que no sé ben bé, no estic centrada en, no me tanco portes, no estic centrada en un aspecte concret, aquest treball m'ha ajudat, doncs, a anar descartant opcions.